Hola, avui hem vingut a Girona amb l'Andreu i la Sophie. La Sophie és la noia que tradueix els vídeos d'Easy Catalan a l'anglès. Hem vingut a Girona per saber quins són els llocs més bonics de la ciutat. Som-hi! Què em recomanaries a fer a Girona? Un dia com avui? Sí. Anar a visitar les paradetes del carrer Sant Agustí. Jo volíem visitar la catedral de Girona perquè és bastant emblemàtica d'aquí, a part que s'hi han gravat diferents sèries com la de Joc de Trons. I també els típics ponts on s'han gravat, per exemple, la de Tengo Ganas de Tic. Bàsicament, com tothom, la part antiga, però a mi em té molt d'interès el barri jueu, tot el que es mou aquí al carrer de la Força, el centre de Bonestruc, Sa Porta, és molt interessant, aquells carrerons tancats. L'altre és més conegut, la catedral, Sant Feliu, tot això, però el barri jueu de Girona és molt i molt, molt interessant. Què et recomanaria visitar a Girona? Girona, doncs la catedral, banys àrabs, el casc antic i, en general, tot el que és la part vella de Girona. També a Girona tenim el Museu del Cinema, a la plaça del Mercadal, que també bueno, jo el trobo superinteressant, perquè fan tallers per a la mainada i per gent adulta, i maquillatges i de tot. I sempre pues, a les pel·lícules veiem coses que a vegades ens semblen que són impossibles, però amb el maquillatge es fan virgueries. No? Hola! Que els hi podem fer unes preguntes sobre Girona? Per què és? És un projecte que estem fent de vídeos en català. Va, d'acord. Ué, l'alcaldessa! Així sense saber res. Això és triomfar. Què recomaneu visitar a Girona? Tot el casc antic, no? El barri vell, els jardins dels alemanys, la part de la muralla, tota la zona antiga, la part medieval, és una cosa que la veritat sí que recomanaríem. Catedral, sí, tota aquella sí. Zona. La ciutat en el seu conjunt. És cert que tenim un barri vell extraordinari, però també crec que paga la pena conèixer la màgia de Girona, la seva gent, la seva forma de viure, no? És que hi ha tanta cosa que és difícil començar. Jo m'imagino que el recorregut bàsic d'anar per les Rambles, passejar-se pel barri vell, la catedral, el Call Jueu, i finalment acabar potser passejant-se per la Devesa, sobretot a la tardor, que és quan cauen les fulles i té un toc de melangia important. La Sophie és de Londres, però fa un mes que viu a Girona. Sophie, què has vist de Girona en aquestes setmanes que has estat aquí? Molt, doncs la catedral, el parc de Devesa. Les meves amigues i jo anem a prendre cafè a la plaça de l'Independència i ens agrada caminar i explorar la ciutat i veure el Parivel perquè és molt bonic. La part vella? Sí. Uh-huh. I quin és el vostre lloc preferit de la ciutat? No sé, hi ha moltes, però pot ser el Ponte Ferró perquè és preciós. Sí, uh-huh. Preciós. I als voltants de Girona? Bueno, l'Estartit està molt bé per anar a visitar, inclús ni que sigui l'hivern, i rutes de platja. El Museu Dalí de Figueres, la ciutat medieval de la zona de Besalú és molt interessant. I als voltants de Girona? Anar a caminar per les Gavarres. I anar a visitar l'Estany de Banyoles. Sí, de fet, nosaltres ara venim de visitar Besalú, uh-huh. Que és superbonic. Castellfollit de la Roca. Sí. També hem visitat. I Banyoles, hem anat a l'Estany de Banyoles, que també és molt bonic. Hi ha algun lloc dels voltants de Girona que recomanaria visitar? És que no puc concretar, perquè la veritat és que és una demarcació absolutament única. Estem a pocs quilòmetres de la Costa Brava, a pocs quilòmetres del Pirineu, tenim una plana com a l'Empordà meravellosa. I pels voltants de Girona? L'Empordà. Sí. Totalment l'Empordà, sí. No, zones com l'Empordà, les platges, tenim ja molta zona medieval també que hi ha per aquí, o sigui que es pot anar a visitar, bueno, no sé, a mi m'agrada molt. Feu camí de ronda, que ja vas fent tota la part. Sí, que fas tota la costa, sí, és veritat.
Quines són les vostres activitats preferides per fer en el vostre temps lliure, per exemple, un cap de setmana, aquí a Girona? Fatal, perquè com que estem treballant, jo per almenys treballo el dissabte i el diumenge és l'únic dia de festa, prefereixo estar per casa. No, però per exemple avui que ens hem mogut, ens agrada donar vols per aquí, vull dir, tampoc és donar vols per aquí a Girona. Sí, però no, més el diumenge. A nosaltres ens mata amb aquesta pregunta, la veritat, sí, perquè, perquè no fem gaire cosa últimament. Poc temps lliure, no? Sí. No, poc temps lliure també, ara de cara a l'estiu, si sortíem era per anar a la platja o per fer alguna cosa fora de Girona, saps? Sí. Quina és la, la vostra activitat preferida a Girona? Passejar pels carrers i anar a fer vols per l'anella verda que tenim. Visitar aquesta zona així més medieval i també pues, anar una mica aprendre la cultura més gastronòmica, que sí. Ho estàvem comentant, que creiem que hi ha bastanta gastronomia. Bastanta diversitat. Quines són les seves activitats de cap de setmana preferides per fer a Girona? M'interessa més la Girona que fa activitats culturals, que no pas la Girona turística, diguem-ne. Llavors els caps de setmana normalment marxo. A mi personalment m'agrada sortir a córrer per les deveses de Sal, bueno, un cop a la setmana, no cosa així. És molt relaxant, entre plàtans de 40 metres i al costat del riu Ter. Quina activitat li agrada fer els caps de setmana? És una ciutat molt viva, molt dinàmica. Som ciutat de la cultura, però també som ciutat de l'esport. I ara doncs, hi ha moltíssimes persones que venen atretes per al món de la bicicleta, perquè des d'aquí surten centenars de rutes ciclables extraordinàries també, que després es poden moure per tot el territori de tota la demarcació. I per tant, tant si és per més esportiu, com si és gastronòmic, com si és cultural, sempre tens activitats per fer. Jo faig esport, anar a córrer per les Gavarres, això és molt maco, sí. Als voltants d'Arizona? Sí, per carretera, bici per muntanya o a córrer. Estem envoltats de muntanyes. Quines activitats fas al cap de setmana quan tens temps lliure? M'agrada passejar i fer senderisme. Hi ha moltes rutes aquí a Girona. També m'agrada anar a la Costa Brava, a Calonge i Sant Antoni de Calonge. Ara d'aquí una mica anirem a dinar. Ens podria recomanar algun restaurant? Sí, on anem nosaltres ara mateix és a Pesio. Arròs i peixos, o peixos i arròs. Bueno, això la meva dona en sap més que jo sobre el tema. Però hi ha l'arròs i peix, que és bastant agradable. Bueno, tots els restaurants que hi ha al voltant de la plaça Independència. Doncs molt sovint anem a la mar, no es diu? Aquell restaurant, com es diu? La Riba. Anem a la Riba i avui anem a un altre que es diu Octopus a provar, però sempre anem de peix. També és de marisc, l'Octopus. Sí. Molt bé. És que d'on som nosaltres és tot carn. És tot muntanya. D'on són vostès? D'Andorra. Andorra. On et recomanaria anar a dinar o sopar? A Girona? Al barri vell hi ha multitud de restaurants que són molt bons. Molt. No és per dir un nom perquè llavors sembla que diguis el millor, però no, n'hi ha moltíssims. Res millor que hi ha el celler de Can Roca, el millor restaurant del món aquí a Girona. Bueno, Sant Gregori. On ens recomanes anar a dinar a Girona? Sens dubte, el cul del món, el millor restaurant de la ciutat. Quin menjar? El cul del món és un restaurant molt bonic que hi ha a prop, entrant a la vall de Sant Daniel, davant del monestir, i tenen especialitat de menjar marroquí. És cuina de mercat i menjar marroquí, el fan molt bo. Ui, això aquest tu, és un dilema. No sabem ni anar-hi nosaltres on anar. Home, a veure, el Bistrot, que diuen que és un dels restaurants més romàntics d'Europa. Un dels més romàntics? Sí, d'Europa. Hi ha algun plat típic o algun menjar que hàgim de tastar sí o sí? Les postres d'aquí Girona, els xuxos d'aquí Girona, l'altre és molt, molt cuina. Què són els xuxos? Són, uns pastissets que a dintre hi ha crema, i els fan o més grans o més petits, vull dir, són això, espectaculars. Nosaltres després volem anar a dinar. Coneixeu algun lloc on puguem anar? Ens podeu fer alguna recomanació? Potser ens l'hauràs de fer tu en altres perquè sí. Tampoc en teniu ni idea. El que sí que volem provar són els gelats tan típics de rocambolesc. Això sí que ho voldríem visitar. Hi ha algun menjar típic que ens pugués recomanar? N'hi ha molts. Us puc recomanar els que a mi m'agraden més. Per exemple, ara acabem d'acabar l'any del xuxo, que és un pastís que certament a mi m'encanta, que possiblement havia perdut una mica doncs de comercialització, però ara torna a estar en auge, això com a dolç,
I també com a dolç, que és molt especial, la botifarra dolça, que també hi ha sucre i també és molt especial, molt diferent. Quin menjar em recomanaries provar? Escarns a la brasa, vedella amb bolets, peus de porc guisats... El pa amb tomata, és típic català i, per exemple, una bona crema catalana també estaria molt bé. Has tastat algun menjar típic de Girona? He provat xutxos. Són bons? Sí, sí. Amb molt sucre, sí, però m'agrada molt. Acabeu la frase. Girona és... Fantàstica. Petitona, però coquetona. Preciosa. Única. Cultural, turística i fantàstica. Afable, abans de la invasió turística. Lo millor de Catalunya. Molt històrica, pel barri vell. És molt maco, realment és un lloc que s'ha de visitar. Girona m'enamora. Girona és vida. Preciosa. Una ciutat meravellosa per estar-hi. Sí, totalment. I és un poble gran, que per mi és el millor de tot. I molt acollidor. Sí, sí, la veritat és que sí. I t'ho diu un que no és gironer. Sí. I per últim, per tu, Girona és... Preciós. Sí. Per mi és una ciutat molt petita, però té molt per oferir. Sí. Molt per oferir. Sí. Orgullosa de si mateixa. Molt agradable per viure i molt habitable. Gràcies. Una mica tancadeta, eh? Acabeu la frase. Girona és... El millor que hi ha. Una ciutat encantadora. La pròpia Sardana ho diu. Girona m'enamora. El cor de Catalunya. I fins aquí el vídeo d'avui. Escriviu-nos en els comentaris si ja heu estat a Girona i què heu visitat, i si encara no hi heu estat, què voldríeu veure. Seguiu-nos a Facebook, Instagram i Twitter i fins una altra. Adeu! Escriviu-nos en els comentaris què heu visitat de Barcelona i si encara no hi... Ai...